Anem a continuar amb el nostre treball i avui el primer que us vull ensenyar és com moure els objectes no d'un en un, sinó de dos en dos, de tres en tres, en grup. Per fer això, fixeu-vos que quan clico un objecte apareix un requadre. Si clico un altre, desapareix el primer requadre i apareix en el segon. Però si jo clico un objecte i mantenc el dit a la pantalla i amb l'altra mà vaig clicant objectes, vaig sumant quadrats. I si torno a clicar, el trec. Poso o trec, poso o trec. Un cop he seleccionat tots els que vull, deixo anar el dit i clico qualsevol d'ells i arrossego i ho moc tot alhora. Això és molt útil per quan hagueu de moure diverses coses alhora, diversos objectes alhora. Més coses. Anem aquí sota, apretem el botó més i anem a afegir una taula. Recordeu que de taules n'hi ha de molts estils, simplement heu d'anar desplaçant. I imagineu-vos que jo vull posar aquesta. Primer farem una taula senzilla, només perquè ho entengueu, de 2 i de 3. Vinga. Primer de tot, fixeu-vos que aquí selecciono una casella o selecciono una altra. Si selecciono una casella i amb el botó blau el desplaço cap a la dreta, puc fusionar. I el que abans era una i una altra, ara fixeu-vos que ja s'han ajuntat. Si torno a clicar puc desfer la fusió. I ara tornen a ser una i una. Fusiono i doble clic per escriure. Després, aquí posaré fruites. Doble clic per escriure. I aquí m'inventaré dades, per exemple, 13 alumnes. Quan acabeu, per fer tot més bonic, cliquem aquí i seleccionem totes les caselles. I amb el botó del pinzell, com sempre, disposició de la taula, no. Així la podem moure allà on vulguem. Si no fem això, no la podrem moure. Després, si torno a seleccionar tot i vaig al pinzell, puc dir que la cel·la, el text estigui tot centrat i al mig. I així queda molt més bonic. Després recordeu que si cliquem només una de les columnes la podem fer més gran o més petita. En aquest cas la farem així. Aquesta l'ajustarem una miqueta i ja està, ja teniu una taula feta. Ara imagineu-vos que volem afegir un gràfic. Els teniu en 2 dimensions, en 3 dimensions o interactius. I després els teniu de molts tipus. Imagineu-vos que jo el vull en 3 dimensions i així. Primer de tot el fem a la mida que toca i, veieu? Si clico a un costat el puc moure, si clico al mig el que faig és l'efecte tridimensional. Per ficar les dades en un gràfic de barres, el que he de fer és clicar un cop al requadre i ficar editar datos. I us sortirà això. Llavors, hem ficat 3 fruites, per tant deixarem 3 columnes. Aquesta, clico aquí dalt, torno a clicar una altra vegada i el que faig és eliminar-la. De regions només en volem una. Clico aquí al lateral, torno a clicar un cop i elimino. I després, clicant aquí, puc borrar i escriure un altre cop les fruites que tenia. Per exemple, plàtans. Aquí escriurem 13. I fixeu-vos que ja hem fet el nostre gràfic de barres. Evidentment és molt simple aquest gràfic perquè és només un exemple, però podeu arribar a fer coses molt xules.